Hola a tots i totes i benvinguts a Fem Esport. Avui és 30 de juny, és la data límit, la data màxima que té el Club de Futbol Gandia per a resoldre el seu deute amb els jugadors del Club de Futbol Gandia, amb els seus propis jugadors, o entrarà en eixa famosa llista de morosos d'AFE, de l'Associació de Futbolistes Espanyols. Sobre eixe tema anem a parlar avui en este Fem Esport d'este divendres, abans d'un cap de setmana que, a més, serà la mar d'entretingut perquè tenim un torneig de golf del 90 aniversari del grup Radio Gandia. Serà en les instal·lacions d'Oliva Nova Golf. Deixo els dos temes, parlem en Fem Esport. Comencem. Doncs bé, comencem amb el Club de Futbol Gandia. Avui, com ja els hem dit i saben més que de sobra, és 30 de juny. Avui s'acaba el pla posat per l'Associació de Futbolistes Espanyols, per la AFE, el sindicat dels futbolistes, per a que els clubs que tinguin deutes amb els seus jugadors durant la temporada 2022-2023 estiguin saldats. El cas del Club de Futbol Gandia és que encara no estan saldats, com ja saben i com els hem contat durant les últimes setmanes. Saben que han hagut moviments, saben que per fi ha hagut moviments també per intentar solucionar tota la problemàtica del Club de Futbol Gandia en diferents punts, ara els ho contarem, però la notícia del dia d'avui, la del 30 de juny, és que avui s'acaba el plaç. En principi, des d'AFE, des del Sindicat dels Futbolistes, des de l'Associació de Futbolistes Espanyols, anaven avui a publicar, com ja els havíem dit, una llista on apareixerien els equips, els clubs morosos amb els seus jugadors, els clubs que tenen deutes encara amb els seus jugadors. Encara que és Vox Populi, que el Club de Futbol Gandia té este deute, no és el mateix que sigui un fet nomenat a través del boca a boca de la gent que apareixer ja de forma definitiva en un llistat de morosos. Sempre crea més incertesa i sempre crea més malestar apareixen en este document. Doncs bé, en principi, en el dia d'avui ens havien assegurat que en l'última hora del matí des d'AFE publicarien eixe llistat de morosos. Al veure que no estava publicat, ens hem posat en contacte amb l'Associació de Futbolistes Espanyols i ens comuniquen que, degut a que havien ampliat el plaç o havien posat un nou plaç per a que els jugadors de la tercera ref pogueren denunciar als clubs, els jugadors que no ho hagueren fet encara, doncs bé, durant aquesta setmana han rebut molts documents, han de revisar-los i textualment ens deien estan revisant tota la documentació i fins dilluns, finalment, no comunicarem res, no emetrem este llistat de clubs. El que és evident és que el Club de Futbol Gandia, bueno, se li acaba el plaç avui, queden poques hores per a que finalitzi este plaç i finalment està inclòs dins d'aquest document. Ara bé, ho hem comentat en diferents ocasions. Este document no és més que un document simbòlic. És a dir, no implica massa coses, ni moltíssim menys, implica un descens del club de categoria. El que sí implica és que des de demà mateix el Club de Futbol Gandia se li aplica la sanció que des d'AFE es sol·licita i des de la Real Federació Espanyola de Futbol es ratifica, i és la prohibició d'inscriure a jugadors en tercera ref, és a dir, la prohibició de tramitar fitxes federatives. Això què implica? Implica que fins a que no es pague el deute que tenen en el Club de Futbol Gandia amb els seus jugadors, no van a poder inscriure a ningú jugador en tercera ref per a la temporada 2023-2024. Això implica un descens administratiu immediat? No. No, la sanció no és descendre de categoria. La sanció és no poder tramitar fitxes federatives. Ara bé, quina és la següent data important, com hem contat ja en alguna ocasió en este mateix programa? Doncs bé, el 17 de juliol, dilluns 17 de juliol, és la propera data important, molt més important encara que la data d'avui, per al Club de Futbol Gandia. Perquè el 17 de juliol es tanca el plaç d'inscripció de clubs en tercera Real Federació Espanyola de Futbol. Eixa data sí és important. Per què? Perquè el club, per a poder eixir en la 23-24 en tercera ref, ha d'estar inscrit sí o sí, abans o com a molt tard, el 17 de juliol, en esta categoria. Què ha de fer per a poder inscriure's? Doncs bé, una, pagar el deute,
això seria la, el millor dels casos, pagar el deute de 116.000, prop de 500 euros que té com a deute amb els jugadors del club de futbol Gandia, i ahí s'acabarien tots els problemes. S'inscriuria el club en tercera ref i a seguir. Si no es paga abans del 17 de juliol, tenim un nou escenari. No implica que no es pugui inscriure. El que sí que hauria de fer el club de futbol Gandia és parlar amb els advocats de la Real Federació Espanyola de Futbol i demostrar-los que durant els propers mesos el problema del deute amb els jugadors es resoldria. I per tant es resoldria abans de l'inici de la temporada 2023-2024. Això és un dels condicionants, que des de la federació tinguen la certesa de que el problema del deute es resoldria abans de l'inici de la temporada. Això és un condicionant. Segon condicionant, tindre un pressupost demostrable mínim de 80.000 euros, que és el mínim de pressupost que has de tindre en tercera ref. Això sí, de nou, una vegada més, entraria ja la vessant més subjectiva, que és la de creure's o no creure's aquest pressupost. No s'ha de demostrar en avals, s'ha de demostrar en documentació com a que tens un pressupost mínim de 80.000 euros per a la temporada 2023-2024. I a part, la tercera de les condicions que posen des de la federació és tindre una estructura esportiva de cantera que puga nutrir al primer equip a llarg termini. Aquestes són les tres condicions que posen des de la Real Federació Espanyola de Futbol per a poder inscriure abans del 17 de juliol, sempre que no es pague als jugadors abans d'eixa data. Per tant, ara mateix estan manejant-se en eixe escenari. En l'escenari 1, d'intentar trobar una solució de pagament abans del 17 de juliol, i en el cas de no trobar-lo, convèncer a la Real Federació Espanyola de Futbol de que el club pagarà abans d'inici de temporada, de que n'hi ha 80.000 euros de pressupost per a 23-24 i de que hi ha una estructura. La última de les condicions és senzilla i és demostrable amb molta facilitat, la part de la cantera. Què passaria si el club de futbol Gandia s'inscriu abans del 17 de juliol a la REF i no compleix a la Real Federació Espanyola de Futbol i no compleix en una de les condicions, la més important, la de pagar als jugadors? Doncs bé, que començaria la temporada, però com no pot inscriure jugadors en tercera ref, començaria la temporada. No podria compareixer en els dos primers partits perquè no té jugadors inscrits i ahí sí, de forma immediata, hi hauria descens administratiu. Altre escenari. Què passaria si des de la Real Federació Espanyola de Futbol no accepten la inscripció del club en tercera ref i remitixen aquesta situació a la Federació de Futbol de la Comunitat Valenciana? Doncs bé, que el club de futbol Gandia hauria d'inscriure's en la immediatament inferior en competició autonòmica, és a dir, en Lliga Comunitat. Veuríem això el que trastocaria també la creació d'aquestes dues lligues de Lliga Comunitat. I a part, també quines serien les negociacions, en aquest cas, en la Federació Autonòmica, en la Valenciana, perquè segons fonts de la Federació de Futbol de la Comunitat Valenciana, els deutes que tinga el club de futbol Gandia en la nacional serien també exactament els mateixos en la valenciana. I per tant, les sancions a priori serien les mateixes. Per això seria un problema que vindria a partir del 18 de juny, de juliol, perdó, a partir del 18 de juliol. Fins a aquest moment, aquest problema no existiria. Així que, aquests són els propers passos del club de futbol Gandia a partir de ja, de demà mateix. Què ha passat en les últimes hores? Què ha passat en el dia d'ahir, sense anar més lluny? Doncs bé, dos moviments, o tres moviments, per a ser exactes. Un dels moviments és que des de l'entorn del club de futbol Gandia, des de, diguem, l'encarregat de comunicació no oficial del club de futbol Gandia, s'ha traslladat al capità Mauro Melo i este a la resta de jugadors que tinguen un poquet de paciència, que esperen 3-4 dies, els jugadors que no hagin signat encara en ningú equip, que s'esperen o que donen un plaç de 3-4 dies abans de signar en qualsevol equip, perquè pot ser que puguen quedar-se en el club de futbol Gandia. Així la curiositat ve de que no ha sigut ni la direcció esportiva i econòmica,
ningú dels membres de la direcció esportiva econòmica ni la direcció institucional la que ha traslladat això als jugadors. Ha sigut, diguem, el encarregat de la comunicació no oficial del club de futbol Gandia en la seva vessant esportiva i econòmica. I així ve la curiositat. Doncs bé, els jugadors, uns s'ho han agafat, evidentment, amb filosofia, i amb dir, bueno, anem a esperar-nos 3-4 dies, anem a creure'ns aquestes paraules. Altres jugadors, evidentment, s'ho han agafat com a... ja hem tingut moltíssima paciència, no ens demaneu més, perquè ja hem tingut massa. I això és un dels moviments que ha hagut en les últimes hores del club de futbol Gandia. Altre moviment ha sigut la reunió que va tindre allí, lloc ahir, la direcció esportiva i econòmica del club, amb l'Ajuntament de Gandia, encapçalat, evidentment, per l'alcalde José Manuel Prieto. En esta reunió que va tindre lloc ahir, sol·licitada, per cert, per la direcció deportiva i esportiva i econòmica del club, s'ha traslladat, un, la situació real en este moment, s'ha demanat que es desbloquegi quant abans la subvenció extraordinària promesa de 29.500 euros al club de futbol Gandia, al igual que la resta de clubs d'èlit de la ciutat, però ells, evidentment, han demanat la seua, i han demanat o han explicat quines són les possibles solucions que té ara mateix el club de futbol Gandia sobre la taula per a no desaparèixer, diguem, o no descendre de categoria o estar en el lloc on es mereix el club de futbol Gandia. Des de l'Ajuntament s'ha vist amb bons ulls esta reunió, però, evidentment, volen que les paraules es concreten i que no passe com en altres reunions on es van també assegurar i tindre molt bones paraules, però finalment es van quedar, com es diu en el dit popular, en agua de borrajas. És a dir, les paraules se les van portar el vent. Eixes són les últimes hores del club de futbol Gandia. I vostès preguntaran, i què passa amb els brasilers, amb eixa famosa inversió brasilera? Doncs bé, eixa famosa inversió brasilera, a part de les reunions manteses entre ells mateixa, cert és que s'ha posat en contacte amb socis del club de futbol Gandia. Un, per a saber si veurien amb bons ulls els socis que entrara la inversió brasilera, i dos, informar-se sobre aquesta assemblea extraordinària que a priori el club de futbol Gandia està obligat a moure, perquè més d'un 10% dels socis l'han demanat i segons els estatuts eixe és el mínim per a poder organitzar o demanar una assemblea extraordinària. Eixa assemblea extraordinària encara no s'ha comunicat a ningú soci, però, i que tenen a priori 15 dies des del 20 de juny, i des del grup de brasilers demanen, o pregunten, no demanen, pregunten, perdó, si eixa assemblea extraordinària pot ser beneficiosa o negativa per a una possible entrada dels inversors brasileños. Eixa és l'únic moviment que han fet des de la inversió brasileña. I així n'està ara mateixa les cartes sobre la taula en tots els problemes o no problemes que té el club de futbol Gandia. Per una banda, les dates, que són les que els contem. Per una banda, els moviments que té la direcció esportiva i econòmica del club, tant l'oficial com l'oficiosa. I per altra banda, aquest possible inversor brasiler, que encara no sabem si entrarà o entrarà, o està convençut o no, o si, també, si li han mostrat, que per ara no, els deutes i els comptes exactes del club de futbol Gandia per saber si vol entrar o no vol entrar. Ara mateixa ens moguem en aquest àmbit, i l'únic que sí que és veritat, que és clar i és objectiu, és que el rellotge d'arena continua soltant, granet a granet, el final d'este, diguem, culebrón del club de futbol Gandia. I l'únic que crea això és incertesa. La incertesa de no saber què va passar. La incertesa de crear en el cos dels socis, dels aficionats, dels abonats, dels simpatitzants i de la ciutat en general, un malestar de no saber què passarà. Perquè no hi ha res pitjor que la incertesa de no saber què és el que passarà demà. Així n'estem ara mateix en el club de futbol Gandia. Així n'es mou ara mateix el conjunt blanc i blau. Veurem què passa en les properes hores. I
I com els dèiem, demà mateix, a partir de les 9 i quart del matí, tenen una cita tots els amants del golf en Oliva Nova Golf. Es tracta del torneig de golf del 90 aniversari del grup Radio Gandia. Demà, a partir de les 9 i quart, que és el moment en el que tenen lloc les eixides a tir. Serà en la modalitat Stableford. Tot es disputarà, evidentment, de les instal·lacions d'Oliva Nova Golf. Hi haurà dues categories, la primera i la segona, amb el tall al 50%, un hàndicap limitat a 30 per a tots els jugadors. Premis per a les dues categories, tant per a la primera com per a la segona. També hi haurà premi per al millor scratch, també a la bola més propera indistinta i també en tots els parts 3. És a dir, la veritat que és un dissabte de matí per a gaudir moltíssim en les instal·lacions d'Oliva Nova Golf. Demà, recorden, a partir de les 9 i quart del matí en els camps de golf d'Oliva Nova, no poden estar millor acompanyats tots els amants del golf que del grup Radio Gandia, que suma més events per este 90 aniversari, 90 anys de vida, informant-los, entretenint-los i també creant events com este. Ja són diversos els events que portem durant este 2023, començant per torneig de pàdel, també per eixe festival musical del 90 anys junts, per este 90 aniversari, i ara este torneig de golf, que torna a repetir, si els agrada un poquet este esport, no se'l poden perdre perquè va ser espectacular. A partir de les 9 i quart del matí, recorden, en les instal·lacions d'Oliva Nova. I fins ací este Fem Esport d'avui, divendres 30 de juny. Moltes gràcies per estar una setmana més al nostre costat i espero que estiguen també la propera setmana i que disfruten d'este cap de setmana, que jo crec que ja toca. Demà ja és dia 1 de juliol i ja comença per a molts les vacances i l'estiu. Nosaltres tornarem dilluns, però recorden que si volen seguir l'actualitat de l'esport de la nostra comarca i segur que també l'última hora del Club de Futbol Gandia, han de seguir-nos a les nostres xarxes socials. En Facebook, Ser Deportivos Gandia, no te perdua, i també en Twitter, @DeportesGandia. Ahí tenen tot el que passa este cap de setmana. I recorden, per cert, que demà comença el circuit de curses populars a Fort Valldigna en Xeresa, la primera de les proves, demà a Xeresa, i han d'estar ahí si són també amants del runner. Disfruten d'este cap de setmana. Ens vegem el dilluns.